cebolla llora por la cebolla. Bueno, tiene un mensaje muy claro. Està bé. Supos que ens serveix un poc per reivindicar la causa, no? I expressar un poc el que pensem. Jo compro ecològics perquè jo vivo en un pueblo i és molt fàcil alcançar productes ecològics. Mercats, tendes locals, és molt fàcil. Pues perquè és més barat, perquè jo tinc descompte en els productes locals. Bé, jo sempre que puc comprar un producte nacional i si és possible local. És evident que no sempre és possible ni sempre és l'opció més econòmica, però fem el que podem i bé, també visc un poble i també podem comprar productes més locals de tendes autònomes d'aquí i no sempre d'empreses grans i tal, així que bé, supos que estem a favor de la causa, sobretot perquè bé, mos han fet els tallers sobre el tema i hem après que el producte local és sempre superior als internacionals. Un eslògan que bàsicament diu que si no menges remolatxa, te de con el hacha. Sí. Que mengis més saludable i de temporada també i que és més important que consumesquis productes de temporada i de quilòmetre zero i que si d'una manera no ho fas com que te castigues d'aquesta forma un poc metafòrica. Que és com una metàfora de que si menges més saludable i així és com que després no perjudiques tant el medi ambient. Ha anat prou bé, força bé. Des d'APAEM han fet una presentació de la nostra entitat perquè a partir de les seves sigles, perquè no tothom mos coneix. Després teníem damunt la taula verdures i productes de temporada, val? I hem fet una miqueta l'activitat d'esbrinar, veurem què era cada aliment i a quina època de l'any corresponia. Val? Després hem fet algo més dinàmic, ens hem estès en el pati, hem fet cercles, simulant les 4 estacions de l'any i hem anat també jugant, veurem els moniatos, a quina estació és, les llimones, les bledes. I bé, la conclusió és que te'n dones compte que donant percebudes unes coses que realment no les tenim. Estan desvinculats en general, la nostra societat està desvinculada del calendari d'aliments de temporada. És una desvinculació que no ens hem de sentir culpables, sinó simplement som víctimes del sistema alimentari mundial. Llavors, la intenció era fer-los veure l'altra part de consum crític, plantejar-nos toca realment menjar cindri el mes de gener, per què la vull menjar, qui hi ha darrere aquesta cindri, quants quilòmetres ha recorregut i conèixer que hi ha opcions més properes que aporten a la salut i aporten en el medi ambient i a pagesos ecològics que ho fan bé. Sí que es verdad que nos ha podido aportar un poco en todo, pero creo que ya más o menos todo el mundo tiene en conciencia un poco lo que está pasando más o menos porque lo podemos ver y en la televisión sobre todo lo enseñan mucho, pero sí, creo que ya teníamos un poco de conciencia, pero nos ha aportado mucho más de lo que ya sabíamos. Jo he vist que tal vegada potser els han despertat una curiositat, que a partir d'aquí, bé, no pot ser ni tan sols sabien que hi havia un calendari d'aliments de temporada, ara el tenen, el podran tenir a casa seva, en el quarto, a l'esperat del seu quarto, i això ja dependrà d'ells cadascú com de curiós sigui. És important que creen curiositat amb els infants i que els adults també siguin curiosos i mos plantegem per què les coses. Què és això de la sobirania alimentària? Per què els interpel·lam a ells? Tenim sobirania alimentària aquí al primer món? Perquè si la tinguessin, tal vegada el sud també la tindria. Aquest és el gran missatge que avui hem volgut transmetre, de que si nosaltres fem canvis aquí, també afectam.
i si no fem canvis també afectam. Llavors hem de veure què volem fer, perquè tenim un món més humà, amb drets humans a la fi. No? Al nord tenim sobirania alimentària, me deien, bueno, la tindrien si tinguéssim més producció local. Entonces, això jo crec que és un missatge fàcil d'arribar, no? D'entendre. Si aquí poguéssim produir lo nostre, no hauríem d'anar a altres bandes a espoliar, a controlar la producció i treure-ne profit quan ells estan passant malament. Mos fa mal aquí, sobretot mos frustra la dificultat de fer els canvis, no? Que és molt difícil que el canvi individual pugui afectar un canvi global. Entonces, moltes vegades ens posem la responsabilitat en les persones quan la responsabilitat és social, és compartida i depèn també dels poders econòmics i els poders polítics, que és el que fa que tot això no canviï. No?